A mi el que m'agradaria dir és que avui dia és una frase que no es pugui deixar als pobles que decideixin per si mateixos el seu futur. No? I jo crec que és de rigor, de dret, que puguem anar allà on vulguem i la voluntat del poble s'ha de respectar. No es pot oposar mai amb això, cap govern. Això és el que jo crec que ha de fer Rajoy, deixar, com ha fet el Cameron, que el poble escolleixi el seu destí. Bakarrik gauza bat nahi dut, erabakitzea ustea. Sento nostàlgia de no poder estar en aquests moments a Catalunya, en el gran canvi històric que està havent-hi. Estic molt orgullosa de la seva gent, molt orgullosa del que estan fent i molt orgullosa de que per fi siguin ells els que demanin als polítics com volem que sigui la nostra terra. Una mirada, una ciutat...